Els elements químics més freqüents. Dels 118 elements de la taula periòdica podem trobar 90 a la naturalesa. La resta són radioactius i només els podrem obtindre en el laboratori. Què podem trobar aquí? En aquesta taula periòdica, que està una miqueta deformada, ens presenten l'abundància dels diferents elements. Anem a analitzar-la. Per colors. En color verd tenim una reserva abundant d'oxigen, silici, hidrogen, alumini, ferro. En color roig, els elements que estan seriosament amenaçats en els pròxims 100 anys. Aquí tenim uns quants. De taronja trobem un augment de la demanda d'aquests elements. De groc, una disponibilitat limitada i un subministrament en perill en un futur, com per exemple el liti, que s'utilitza molt en les bateries per als automòbils. De color blanc són elements sintètics. Els negres s'extrauen de mines situades en països amb conflictes bèl·lics. I amb aquest simbolet del mòbil són elements que s'utilitzen per als dispositius mòbils. Tota aquesta matèria només representa un 5% del que hi ha a l'univers. Els 118 elements que podem trobar a la taula periòdica només representen un 5%. L'altre percentatge és matèria fosca i energia fosca. Quin percentatge de cada element podem trobar a l'univers? Doncs aquí ho tenim. Sobretot hidrogen. Un 73,4% és hidrogen i un 24% heli. Són els més abundants que hi ha en l'univers. En la nostra escorça terrestre trobem sobretot oxigen, silici, alumini, ferro i després calci, sodi, potassi. A l'atmosfera trobem nitrogen i oxigen, ja que l'aire que respirem és un 78,1% de nitrogen i un 20,9% d'oxigen. I traces d'altres elements, com argó. Els éssers vius estan formats per, sobretot, oxigen, carboni, hidrogen i altres elements com nitrogen, calci, fòsfor, sofre, potassi, magnesi, clor. I als oceans tenim aigua, per tant, oxigen i hidrogen. Anem a analitzar, sobretot, a continuació, els elements dels éssers vius.